Hola, com esteu? Benvinguts al taller d'il·lustració de Dani Garcia, de Mr. Danga. Mireu, abans de passar a fer el taller, vaig explicar-vos qui sóc i a què me dedique. I, sobretot, quin és el procediment per a fer un llibre infantil. Uau! Doncs mireu, és curiós, perquè la gent, quan me pregunta a què me dedique, jo dic que sóc il·lustrador. I la gent se me queda mirant-me com dient, això què és? Aleshores, esta pregunta vos la faig a vosaltres. Vosaltres que llegiu molts llibres infantils, sabeu a què es dedica un il·lustrador? Què és el que fa? A veure? Correcte. El que faig és donar forma i color a històries fantàstiques com la de Cotonet. Aleshores, el primer pas per a fer un llibre infantil, el primer pas d'un il·lustrador és ficar-se en contacte amb una autora o un autor. Jo vaig cridar a Irene Verdú. No sé si la conegueu, és una escriptora fantàstica. Aleshores li vaig preguntar si tenia alguna història per a mi. I me va dir, Dani, no tinc una, ne tinc 3. Llista-les i la que més t'agrade la il·lustres. I sabeu què vaig fer? Il·lustrar les 3 històries, perquè m'encantaven totes, entre elles la de Cotonet. Molt bé, una vegada ja tenia el text, la història, vaig tancar els ulls i vaig començar a imaginar com serien les il·lustracions, els dibuixos. I aleshores el següent pas va ser fer un storyboard. Mireu, això és un storyboard. Què és un storyboard? Doncs una guia gràfica, un resum, un esquema del que seran les il·lustracions. És com un preludi de com serà el llibre. Com veieu, no hi ha color, simplement és en una llapissera fer els elements principals, els protagonistes, on van ubicats i on va ubicat el text, que és això que veieu ací en color roig, simplement. Bé, una vegada ja tenia clara més o menys com serien les il·lustracions i l'esquema, ara calia donar pas als protagonistes de la història. Primer que tot, com no, a Cotonet. Aleshores, per a Cotonet tenia clara 3 coses. La primera, Cotonet no anava a ser de pedra. Per què pense que no anava a ser de pedra? Doncs perquè la pedra és un material dur, sense sentiments i sense emocions. I Cotonet és tot el contrari, és a dir, és un conill que és molt tendre i que li agrada riure molt, també plora quan fa coses que no estan correctes, com ploraries tu o com ploraria jo. Així que la pedra se'n torna al calaix. També tenia molt clar que Cotonet no anava a ser de metall, sobretot perquè el metall en hivern és un material supergelat i Cotonet és molt càlid, és molt bondadós i no era compatible fer-lo en este material. Així que el metall també se'n torna al calaix. Fora. I mireu, este Cotonet de plàstic horrorós, espantós i damunt té mal caràcter. Mireu, té les celles pujades cap a dalt. Això és senyal que està sempre enfadat. I Cotonet és un animal, és un conill que li encanta la natura. Li encanta menjar fruita, li encanta menjar verdura, aleshores tampoc era compatible amb el plàstic. Així que sabeu què vaig a fer en este conillet? Reciclar-lo. Una vegada ja tenia clar el que no volia per a Cotonet, vaig començar a pensar dies i dies fins a trobar la solució. Primer que tot, vaig començar a fer proves, 1000 proves. Mireu, ací teniu 3 proves de com havia de ser, com podia ser Cotonet, en tècniques diferents, amb guaix, amb ceres de colors, amb aquarel·la, combinada també amb guaix,
i aquarela combinada en grafito o llapiceres de colors. N'hi ha 50.000 tècniques per a poder il·lustrar. I, bueno, així estic veient 3 proves, però casa la tinc plena de cotonets, de proves de cotonet. Doncs bé, una vegada ja estava clar el protagonista, com havia de ser, calia donar forma als personatges secundaris, és a dir, al papà de cotonet, a la mamà, al iaio i a la iaia. Primer que tot, per a la mamà, mireu quina mamà més llelle. Tenia claríssim que anava a ser dels anys 70, perquè és una època que m'encanta. Aleshores me vaig inspirar en una persona que vaig a donar-vos unes pistes, a veure si sabeu qui és. És una persona dels anys 70, com he dit, es va presentar al Festival d'Eurovisió i amb una cançó que crec que es titulava La La La. Aleshores, pregunteu als pares a veure si saben la resposta. Segurament que sí. Bueno, el vestit. Me vaig inspirar sobretot en Maciel pel vestit. És un vestit, bueno, per a l'època super fashion i super modern. I com veieu, li queda com un guant. Següent pas, anem a fer a la mamà, no, a la iaia. La iaia de cotonet és un homenatge a totes les iaies del món. Com veieu, és una iaia clàssica, super tendra, que porta la seva toca, porta el seu vestit, la seva bata, i està ella sentada en les seues ulleretes fent punt de ganxo, punt de creu. Ahí està ella, guapíssima. Després li toca el torn al iaio. Així tenim el iaio també molt tranquil, regant les plantes del jardí, i este és un iaio també vintage, evidentment, amb un vestit de l'època, amb la seva rebequeta, els seus tirants i un xalec. Tot en colors marrons, colors càlids, perquè són colors que donen molta pau i molta tranquil·litat. Doncs bé, i ja per acabar, el següent protagonista secundari era el papà. El papà, una persona, un conillet, molt senzill, perquè es dedicava a l'horta. Li encantava l'horta i ell porta els seus texans i una camisa senzilla a quadres, arromangaet i ja està, sense més. I una vegada ja teníem els protagonistes, calia donar color a tot el conte. El conte està ambientat en el camp, al camp. Aleshores, els colors principals eren colors verds i colors terra, colors ocres, grocs, marrons, etc. Així veieu que bonic queda, que integrat queda el protagonista amb els fondos en color verds. Xulíssim, ahí està, supercontent ell, a la fresca. Bueno, i ja per finalitzar, una vegada ja estaven les il·lustracions, el següent pas era, i el més complicat de tots, era presentar el projecte a les editorials. Per què? Perquè l'editorial és la que s'encarrega de donar-li forma física al llibre. Aleshores ho vaig presentar a moltíssimes editorials i entre totes, una que es diu Lletra Impresa li va encantar. I què van fer? Simplement donar-li el format. Pertany, este llibre, a una col·lecció infantil que es diu Cara Dura. I sabeu per què es diu Cara Dura? Penseu una miqueta. Toc, toc, toc. Perquè la tapa és dura, és un joc de paraules. Bueno, dit això, espero que us hagi agradat la presentació i ara sí, al següent vídeo, anem a fer el taller d'il·lustració de cotonet, on vos explicaré diferents tècniques per a fer la portada del llibre, d'acord? Vinga, acompanyem-me, que comencem!